el treball va sobre les dones en la indústria tèxtil, concretament d'Alcoi, i està fet des de l'antropologia i des d'un punt de vista feminista. I encara que tracta principalment sobre el nucli industrial d'Alcoi, és un poc un recorregut sobre els treballs en el tèxtil de les comarques centrals, no? Que són, al final, sense elles tres no s'entendria. Jo vinc del camp del patrimoni i fullejant diferents estudis realitzats de patrimoni industrial, està clar que n'hi ha moltíssim fet, de les classes treballadores hi ha un poc menys, però sí que vaig observar que n'hi havia molt poc o bàsicament res fet sobre dones. De fet, vaig fer una compilació de bibliogràfica i era una muntanya aixina i de dones només n'hi havia dos coses treballades. I sempre he intentat treballar des d'un punt de vista feminista per traure a la llum un poc la història i com han viscut les dones en diferents contextos. El treball l'ha enfocat des de tres blocs. Al principi he fet una introducció patrimonial sobre com una espècie d'estat de la qüestió sobre què està fent-se al voltant de patrimoni cultural, per exemple, el SBIC, no? Una anàlisi de què n'hi ha fet en quant a, des d'un punt de vista de gènere, i malauradament pues, n'hi ha molt poc patrimonialitzat, cap bé patrimonial al voltant de les dones. I després, en quant al tèxtil, hi havia un gran buit en aquest aspecte. I conclusions en vaig treure moltes. Primera i principal, la força que tenen moltes d'elles. Primer, tenen moltes ganes de col·laborar totes i molt contentes, preguntant sempre com anava el procés al llarg de perquè han sigut 3 anys d'estudi. I veure pues, això, com la classe treballadora, en aquest cas les dones, han sigut una força important tant dins de la fàbrica com fora, perquè també han estat present en els moviments socials, i com han assumit les tasques, no només les productives, a espais fabrils, també en espais diguem de submergida, d'economia submergida, com són els tallers clandestins o el treball a estalla a casa, i també com han assumit sempre totes les tasques reproductives, no? I estan presents tant en les productives com en les reproductives i inclús mesclant-se, no? Perquè en moltes cases mos tenim el record, o inclús en l'actualitat, de dones treballant a casa en la seva maquineta per a produir per a una altra empresa. En el 2018 vaig rebre una ajuda de la Joan Gelalbert per iniciar un treball al voltant de l'antropologia, i vaig decidir que el tema era aquest, i vaig desenvolupar un poc el tema i vaig veure que n'hi havia molt per treballar, i de manera un poc voluntària, no? per propi interès, el vaig desenvolupar i vaig veure que tenia suficient solera com per a poder presentar-lo en alguns, per exemple, als premis aquests. I res, enguany em vaig tirar un poc a la piscina a veure que funcionava i mira. És un poc una metàfora o una forma molt visible i palpable de veure com està tractat a hores d'ara, en el cas concret d'Alcoi, també passen a tres llocs, però en el cas concret d'Alcoi, el patrimoni que té a veure les classes treballadores, no? Sabem molt bé com és la Casa del Pavo o el circuit industrial, tots aquests edificis, o com és el carrer Sant Nicolau, com són aquestes cases, qui vivia en elles, sabem molt sobre la seva història, però per exemple les cases de Dos Claus no en coneixem pràcticament res, i l'estat és ruïnós, no només materialment, sinó a nivell de memòria també està molt en decadència. Pues la veritat que va ser molt emocionant, perquè li tinc molta estima a este treball, perquè no sols per la proximitat del lloc on l'he fet, jo vinc de Cocentaina, però bueno, tots aquests pobles estan relacionats en el tèxtil d'una forma o una altra, no? I totes les famílies, inclosa la meua, té algo que veure en aquesta classe treballadora del tèxtil. I per a mi va ser molt, molt bonic quan m'ho van dir, i molt emocionant, inclús a les diferents informants en les que vaig poder comptar, bueno, ho va rebre amb moltíssima felicitat. Bé, s'han esforçat esforços
per millorar en els drets laborals i tant en la feina com en els espais privats, no? Però encara tenim una tasca molt gran que fer per la igualtat. Però sí que és de veres que sense la lluita d'altres dones prèvies no estaríem on som ara, encara que queda molta feina per fer.